Y además vamos a salir de esta crisis porque Cataluña nos va a sacar de esta crisis, por lo que he dicho, por esa cifra. Eso es una cifra, otra vez, de exportación. Son los grandes exportadores del país. Usted ha dicho, es el 18%, 19% del Producto Interior Bruto. No, y el 28% de la exportación española. Eso es Cataluña, casi el 30% de la exportación. Y eso quiere decir que esa gente que está trabajando en esas empresas, en el campo también, y en el campo catalán, donde hay una gran exportación al resto de Europa, pero también al resto del mundo, eso es los que nos están sacando de la crisis. Esos son los que nos están sacando de la crisis. Qui té un deute amb els creditors, qui té un deute és el govern d'Espanya, no el país, el govern. Abans de que es produeixi el referèndum, el senyor Rajoy ens diu que ni nunca, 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 és més, si os vais, os vamos a vetar, vais a salir de Europa por 3 generaciones, no una ni dues, no, 3 generaciones, y además os vais a quedar sin pensiones y además tindré una crisis del 19% i totes les pestes bíbliques us vindran i jo m'encarregaré de que us vinguin. Si nosaltres votem i decidim marxar, ell canviarà d'opinió. Ell canviarà d'opinió, exactament igual que el govern del Segrest, en el cas del Segrest. Per què canviarà d'opinió? Doncs, per exemple, si el tio s'encaparra a castigar-nos, per exemple, os voy a vetar d'Europa. Tu agafes el mapa de carreteres d'Europa i veus que ells, per anar a Europa, han de passar per Catalunya. Si ara de sobte posen una frontera i diuen que Catalunya no és Europa, els que hi pringaran són ells. Ells ho saben. I, per tant, no és creïble. Sabem que en el moment últim el que hauran de fer és negociar. Per què? Perquè si tu no es negocies, per exemple, un altre exemple, és si ells no negocien, què passa? Doncs que el deute públic, ara tenen un deute dels més o menys el 100% del PIB. I tenen prou feines a pagar-lo. Clar, si nosaltres marxem, és un deute seu, uns paperets de deute que posa el Reino de España pagarà, Reino de España. I el Reino d'Espanya seran ells. Si nosaltres marxem, ells seguiran sent el Reino d'Espanya. Per tant, ells hauran de tornar els calés. Però, clar, si tenen la mateixa deute i un 20% menys de PIB, resulta que la deute en relació al PIB es dispararà per sobre el 125%. I aleshores no ho podran pagar. I llavors ens vindran a nosaltres i ens diran, sisplau, assumiu vosaltres una part del deute. I nosaltres direm, sí, negociem, però no ens fotreu boicot a Europa, oi que no? No ens fotreu el boicot del cava, oi que no? És a dir, al final serà òptim per tothom que hi hagi una entesa. A ells els interessarà, a nosaltres ens interessarà, a tothom li interessarà que hi hagi una negociació pacífica i pròspera i tots hi sortirem guanyant i al final serem els més amics del món. El seu deute és d'ells. Si el procés d'independència és pacífic, aleshores discutirem. I potser negociarem, escolta'm, jo em quedo una part del deute, però tu no em toquis les pilotes amb això de l'euro. El que dic jo és que tot això s'ha negociat. No hi ha cap llei que digui automàticament os vais a comer la deuda. Perquè això, com que no hi ha cap llei que digui com t'has d'independitzar, doncs tampoc hi ha cap llei que digui que la deuda espanyola l'hem de ser nosaltres. Ells són els que han assumit el deute. Si volen venir a cobrar, ja vindran. Des de que es produeix el vot, si és que hi ha un vot, fins que es produeix la independència, no passen 24 hores. No és una cosa immediata. Passaria un període d'adaptació en la qual hauríem de parlar d'impostos, hauríem de parlar de bancs, hauríem de parlar d'euros, hauríem de parlar de coses, i una de les coses que passarà serà un procés de negociació en el qual es parlarà de la transició i de si efectivament sortim de les institucions en les quals ha estat Espanya o si no sortim, si ens volem quedar, si no ens volem quedar. Tot això és un procés de negociació en el qual no hi ha ningú que tingui el més mínim interès en el que nosaltres marxem, ni els europeus, ni els espanyols, ni els catalans. En aquest procés de negociació que hi haurà un cop es voti i fins que no hi hagi independència, una de les coses que es negociarà és això. I als espanyols no els interessa pas posar aquestes barreres. Tampoc els interessa que nosaltres marxem i els hi deixem amb ells el seu deute. Avui s'ha publicat les dades de que Espanya té un deute del 92% del PIB, però clar, és tot el deute que té el Reino d'Espanya dividit per tot el PIB tal com està ara. Si resulta que Catalunya s'emporta el seu 18,4% del PIB, tindran ells el mateix deute amb un PIB molt inferior i per tant ells acabaran tenint el 125%, una deuta de 125 del seu PIB. Llavors ells diran, escolta, us tenéis que llevar una parte de la deuda i nosaltres els hi preguntarem, ah sí? I per què?
on ho posa això? No hi ha cap llei que digui que nosaltres ens aportem. El deute és del Reino d'Espanya i vostès són el Reino d'Espanya. Si el Reino d'Espanya és el que es queda a Europa, el Reino d'Espanya és el que assumeix el deute. Si vostès volen que nosaltres assumim una part del deute, l'assumirem. Però clar, aleshores no podeu posar fronteres. És a dir, hi haurà tot un procés de negociació i el primer interessat en que no quedem fora d'Europa serà Espanya. Perquè Espanya, sense Catalunya, quedarà totalment arruïnada. El deute públic d'Espanya està absolutament, com es diu vulgarment, fora de madre, totalment. Xifres del govern: 2014 arribarem al 98,9, 2015 al 101,1 i el 2016 mantenim, que evidentment el Fons Monetari Internacional això posa números pitjors. És a dir, Espanya s'està financiant a base de deute perquè no creix, perquè el creixement és insuficient i com és insuficient ha de recórrer al deute. Deute que evidentment genera interessos. Si us plau la següent diapositiva, despesa d'interessos. Any 2014, 38.000 milions d'interessos. 2015, 48.700 milions. 2016 s'espera una baixa dels interessos, 45.000 milions. Això correspon al 10,7% de la despesa. O sigui, aquests no són números justificatius del missatge del senyor Rajoy i del senyor Montoro. No I es basa només en dades del mateix govern que presideix el senyor Rajoy i en el que participa el senyor Montoro. Això són dades del govern. Això són dades del govern.